presentació tu. Estimada concurrència, els paràmetres de la lògica quedaran escaldats en pocs segons. El cabaret incívic no té afortunadament cap estètica, cap dogma, cap tècnica estranguladora que s'imposi a la generalitat dels artistes. Res podrà aturar el naixement immediat del cabaret incívic. Els artistes d'aquest cabaret us donem la benvinguda i ens disposem distreure-us i embogir-vos amb efectes còsmics, excitacions eròtiques i estupor imaginatiu. Serem testimonis com els nostres músculs i el nostre cervell desafien tots els rècords de l'agilitat, la velocitat, l'esforç i l'elegància. Sense sang, sense fetge, sense escrúpols, sense cap remordiment. És així com comencem. La nostra dansa lluita contra les comissaries de policia, els edificis deshabitats i les habitacions dels monestirs. En ritme accelerat i ciclònic, volem arrencar-vos l'ànima per tal de fer-la córrer i esbufegar. Farem explotar el sistema nerviós dels aquí presents. Caure en el buit de la vida per tal de cercar-li un sentit. Us animem a deixar-vos caure en el nostre parany artístic per uns minuts, per uns moments. Una hipnosi col·lectiva, sense regles, sense xarxa de protecció. Volem prostituir tots els cànons de l'art clàssic, destruir les lleis de la perspectiva, la proporció, el temps i l'espai, desarrelar-nos per cercar un vol lliure, comú, descaradament sincer. Voldríem utilitzar el nostre públic, fer-lo participar sorollosament de les nostres accions. Reclamem la utilitat de les vostres cigarretes i del fum de les vostres cigarretes. Us demanem que reconvertiu el fum que exhalen els vostres pulmons per crear una atmosfera comú. I així podrem aconseguir que la barrera física que ara ens separa quedi diluïda per la nicotina que exhala el vostre organisme. Tot plegat per uns moments podrem oblidar que el carrer València desapareix i tot just som a Piccadilly Circus embriagats. I finalment, invoquem a la nostra orquestra, mare i reina del nostre i el vostre esperit nocturn. Els seus acords bombardegen els palaus de música, les seves notes s'alliberen de les biblioteques, dels museus i de les processons bíbliques. Allunyar-nos de la monotonia comuna i endinsar-nos en un laberint de sensacions imprevisibles. Fer de vosaltres i de nosaltres un grup de confidents sense cap respecte mutu. És el que aquí i ara ens proposem. Comencem? Your head